Bueno, passa un minut de les 7 i quart de Sola Baixa, continuem a 5 dies. Avui se lliuren les estrelles Michelin. Aquí a les Illes Balears en tenim un bon grapat, concretament 9. L'any passat n'hi va haver dues de noves. En tenim en directe en el nostre cuiner i amic Tomeu Caldentei, el primer cuiner illenc que va rebre una estrella Michelin. Jo m'imagino que cada any, Tomeu, quan el dia que se lliuren aquests guardons, tu recordes aquella primera vegada en què tu vas el primer cuiner nostre que va rebre una estrella Michelin. Quina va ser la sensació? Quan t'ho diuen, deu ser com quan guanyes així, que diu, no t'ho esperes, no t'ho creus. Com va ser allà, Tomeu? Sí. Bueno, a més, hem de dir que ha canviat molt, això. Nosaltres ens vam donar la primera estrella, la primera vegada, perquè això se renova cada any, el 2004, l'any 2004. I, per tant, no hi havia tot això d'aquestes gales i tota aquesta festada que se fa avui en dia. Nosaltres sabíem que ens havien donat una estrella perquè sortien en mitjan de comunicació. És a dir, Michelin feia roda de premsa i deia quines eren les novetats de l'any. I, a partir d'aquí, nosaltres ens enteràvem per premsa. Però bueno, era emocionant, era una manera, jo me'n record que estava en el molí d'en Bou i m'ha cridat una periodista i m'ha dit, enhorabona, i jo dic, enhorabona de què? I que m'han donat una estrella Michelin, ho he vist en el diari, m'apareix que era un diari d'Astúries. I bueno, va ser evidentment emocionant. Ai, costa creure-ho, no? Com se dona compte per la cridada d'una periodista, però clar, premi per una part. Un guardó molt especial, però també una responsabilitat, Tomeu, això, com un dur, aquesta pressió, perquè tothom diu que és una pressió afegida que és difícil de dur. Bueno, podríem dir que al final forma part de la teva manera de viure, no? De la teva manera d'entendre la gastronomia i sobretot a un lloc molt concret. Pressió relativa, perquè si tu tens un nivell d'exigència molt alt en tu mateix i en tot l'equip i en l'oferta que dones, forma part de la teva manera d'entendre aquell producte gastronòmic. Però, evidentment, sí que és una responsabilitat per això, per mantenir-la i sobretot per l'expectativa que crea quan ve un client, no? Un client, quan ve i ve una estrella Michelin, espera una sèrie de coses. I jo crec que és la pressió més aquesta de qualsevol manera que la gent, quan vengi amb unes expectatives altres, complirem aquestes expectatives o les superem. Tomeu, crec que tens just davant una mostra d'un platet que podria ser digne d'estrella Michelin, perquè si el fan Tomeu Caldentei, què mos mostres? Què és això que tens entre mans? Bueno, això li dèiem Estenedor Dormilú, val? Estenedor, bueno, nosaltres estem ara mateix, que no ho he dit, estem en el restaurant Tomeu, que és el nostre projecte més recent en el centre de Palma, val? Però aquí a Tomeu tenim un dels plats emblema, un dels plats, diríem, més coneguts del molí d'en Bou, que és el Canelor Dormilú. Molta gent se pensa que ens van donar l'estrella per aquest canelor. Bueno, i jo crec que és per un cúmul de coses. Però sí que aquest plat existeix i és des de l'època de la Michelin, de la primera estrella, o del moment que ens van donar la primera vegada l'estrella. Per tant, per nosaltres és un plat que té molt de carinyo i de qualsevol manera és un plat que el client, quan el veu, el reconeix i sap que és un clàssic de la nostra casa. Canelor 2001. Mireu quina pinta, eh? Una meravella. Anem a les travesses, Tomeu. Tu qui creus que se podria dur una estrella Michelin avui vespre? Tens qualque company d'aquí de les illes que creguis que està dins les travesses principals? Què opines? Bueno, jo crec que hi ha gent que la se mereix. Sobretot, jo crec que hi ha en Santi Taura, company Santi Taura, i a més company també d'IB3 Televisió, que està fent una feina fantàstica en el restaurant dins Santi Taura, i jo crec que avui vespre hauríem de tenir festa grossa en aquestes illes amb una estrella dins de Santi Taura. Tomeu, és que ara és veritat que estàvem un poc nerviosos. I mira, menys si mos ho pot aclarir. Ja saps com va això de les xarxes, que tot va molt ràpid, que a vegades pot donar lloc a les malinterpretacions. I és veritat que en Santi penjava un tuit amb una imatge, una copa de xampany, i deia
celebrant. Punts suspensius. Ja saps com som els periodistes, que ja tot d'una mos feim les nostres... Podria ser que sàpiga qualque cosa que nosaltres no sabem, el Santi? Bueno, podria tenir informació. Sobretot seria important saber en Santi on és ara mateix. Perquè si en Santi és a Tenerife... És a Tenerife i és a Sallala, probablement ja estigui celebrant. Per tant, això és una informació important. Només sabem que està celebrant, no sabem on encara. No ha especificat, ha dit... No sé. Tu què trobes, també? No és una mala notícia estar celebrant. Jo crec que és un etern candidat i crec que la se mereix i que ojalà aquest any l'atengui i que vengui qualcuna més. Bueno, en qualsevol cas continuarem pendents. Tomeu, moltíssimes gràcies per atendre'ns en directe des de Tomeu, el nou projecte personal d'en Tomeu Caldentei, el primer cuiner illenc que va resultar guardonat amb una estrella Michelin. Amem que surten aquestes travesses, tant de bo tinguis raó amb aquesta aposta pensant-hi. Tomeu, anem si demà celebram, com d'en Santi Taura. Moltes gràcies, company, amic. Gràcies, Tomeu. Gràcies a vosaltres, una ferrada.